Una xica té una escala de 10 metres i vol arribar, recolzant-la sobre la paret, a una finestra que es troba a 9 metres d'altura. Primer, fem el dibuix. A quina distància de la base de la paret ha de posar l'extrem inferior a l'escala? Apliquem la fórmula. Al quadrat és igual a b al quadrat més c al quadrat. Substituïm. 10 al quadrat és igual a 9 al quadrat més x al quadrat. Fem tot el procés i ens donarà 4,35 centímetres. I el resultat serà a 4,35 centímetres. Si se n'ha adonat que ha de posar-la a 2 metres de la base de la paret perquè si no s'esvararà, a quina altura podrà arribar? Aplegarà la finestra. Apliquem la fórmula. Al quadrat és igual a b al quadrat més c al quadrat. Substituïm. 10 al quadrat és igual a, en aquest cas, 2 al quadrat més altura al quadrat. Fem tot el procés i ens donarà 9,79 metres. Resultat de la primera pregunta. A quina altura podrà arribar? Podrà arribar a 9,79 metres d'altura. Aplegarà la finestra? Sí, perquè la finestra està a 9 metres.